Ple absolut a la Sala Sarau de Cardedeu, Feliu Ventura porta públic i també ho fa el cicle de música Tastautors, que aquest any arriba a la desena edició. Però per començar la nit, un cantautor, Roger, amb un recital de música i poesia vehiculada a través d'una combinació d'estils que van des de la bossa nova i el jazz, passant pel folk, fins a arribar també al pop. Porta lligat el coll amb flors una garlanda. A continuació, un dels músics en qui el Tastautors ja havia confiat anys enrere, Feliu Ventura. El cantautor de Xàtiva celebra 20 anys dalt dels escenaris, per això va fer un repàs de la seva creació musical al llarg de la seva trajectòria, sempre compromesa amb la realitat social, política i cívica. Passen serpents per uns carrers de la Xàtiva aquelles. La proposta va convèncer clarament al públic. Possiblement ho faran també els pròxims 3 concerts del cicle. Divendres vinent pujarà a l'escenari Arturo Gaia, ànima de Quico Alcèlio, el Noi i el Mut de Ferreries, que presentarà Gràcies Ovidi. Ningú no sap que a ella li dé. Ningú no sap